Des de 2018, el grup popular d'aquest Ajuntament reclama que torne el suport vital bàsic de l'ambulància a les hores de servici que teníem antes a tavernes. Hem llegit avui, entre tots, 4 anys després, una declaració institucional en aquest sentit i ens alegra molt que este govern hagi començat a donar-se compte d'esta necessitat. Així no vam defendre nosaltres en agost de 2018 i ni Compromís ni el grup socialista van votar a favor de la nostra moció perquè tornara, a pesar de que remarcàrem originaria un gran problema al personal sanitari i causaria un dèficit en l'atenció sanitària a ciutadans de la nostra població. Entonces reclamàvem, primer, presentar en el menor termini possible un pla amb una solució adequada, consensuada i urgent a esta nova situació i sol·licitar que es modificara esta decisió per les desastroses conseqüències que podia tindre en la qualitat de la prestació sanitària i que es traslladara als professionals per a la realització d'avisos domiciliaris urgents durant l'horari d'atenció continuada, entre altres acords. Un any després, el grup socialista, que havia votat en contra d'esta proposta del Partit Popular, va presentar una altra proposta en esta línia també, que per suposat el nostre grup, en coherència en el que defenem, va votar a favor. Esta legislatura, per responsabilitat, i com encara no teníem el servici, hem reclamat en distintes ocasions de nou al seu govern que ho exigirà. També van demanar als pressupostos participatius de la Generalitat Valenciana de 2021 este servici. Vostès ni el dugueren ni ens ajudaren a que prosperara a favor dels nostres veïns. Mentre han passat anys, 4 anys, i molts veïns han patit no tindre aquest servici d'ambulància. Que hagin conegut de prop, este estiu en missa 2 persones majors el necessitaren i es van retrasar molt. I este hivern van haver de lamentar una defunció. L'ambulància va tardar molt. Fa res una xiqueta atropellada. Tarden massa en reaccionar i quan és el PP qui ho proposa, responen de manera sectària. Deixen d'actuar en defensa dels seus partits i defenguen els veïns. Encara que ho proposen, que vostès no ho proposen i siga el Partit Popular, perquè tindríem un millor servici antes. Esperem que després de tants anys en els que estem insistint-los i es votaren en contra, per fi, hagin vist que realment el poble ho necessita quant antes i que és moment de deixar-se de dogmes partidistes i pensar més en els nostres veïns. En segon lloc, preguem que insistisquen també, com a govern, perquè torne el servici de pediatria, el servici d'urgències que es recupere conforme s'estava prestant antes de la pandèmia i que recupere també el servici de la platja conforme el teníem.